ens hem apropat fins al MUCBE per donar inici a una sèrie de vídeos, de clips, que volen esbrinar i investigar les curiositats de diferents indrets i edificis de la comarca, de les nostres comarques. El primer punt de partida serà el MUCBE, un edifici amb un recorregut històric impressionant que ha servit per a oferir diferents funcions al llarg de la seva història, que actualment ofereix exposicions itinerants i permanents que paguen molt la pena, i volem esbrinar els secrets de l'edifici, podríem dir. I per això hem quedat amb una persona que en sap molt de les anècdotes i curiositats de l'actual MUCBE, de l'actual museu, que, com podreu comprovar, ha passat per diferents etapes històriques al llarg de la seva trajectòria. Però ens fixarem, ens centrarem en les més, diguem, misterioses, en les més, per a nosaltres, rellevants, més que en fets històrics que poden tractar els historiadors. Poseu-vos còmodes, hem quedat ja amb la persona que ens parlarà del MUCBE i dels seus misteris, i aquí comença, protagonista, el MUCBE a Maestrat Misteriós. Doncs aquí estem en Òscar París, que era la persona que no havia desvetllat el nom, però sí tenia moltes ganes de parlar amb ell, perquè ell sap moltes curiositats i anècdotes d'aquest edifici del patrimoni històric de Benicarló, que ha tingut diverses funcions al llarg de la seva història. Òscar, què ens podries contar del MUCBE? Bé, per començar he de dir que he de comentar-lo com a comunicador, que és la meva branca professional de comunicació audiovisual, i la meva comunicació que s'ha anat a partir de guies que hem fet, de visites guiades, d'anar llegint, ha sigut gràcies a la feina d'investigadors, de folcloristes, que ens han deixat tot aquest bagatge i aquest llegat del qual nosaltres, en aquest cas els comunicadors, hem pogut pouar per a contar-lo a la gent amb més o menys gràcia i intentant ser el més divulgatius i el més rigorosos possibles. Jo crec que el MUCBE, el convent, perquè no és el mateix el convent que el MUCBE. El convent és l'edifici i el MUCBE és la institució que està dins del convent. Jo me refereixo al convent de franciscans, que té una antiguitat ja rellevant. És, per mi, l'edifici més especial de Benicarló. Exacte. Perquè no és el més monumental, que seria l'església de Sant Bartomeu, tampoc és el més històric, el que més antic, per dir-ho d'alguna manera, perquè sense comptar el poblat ibèric també tenim l'edifici de la presó. Ni tampoc és l'edifici més institucional, tenim l'Ajuntament. Però sí que és un edifici que pràcticament sempre ha estat ahí i ha tingut molts usos, ha estat molt canviant. Ha estat un edifici que diríem polifacètic. I a més ha tingut uns usos totalment diferenciats, a vegades contraposats. Molt polivalent, no? Sí, que hem passat de ser un convent de franciscans, que no eren qualsevol monjos, eren els monjos més rigorosos i més solemnes que ens podíem trobar, més frugals. Passem després a una escola, a ser l'escola. Després de l'escola saltem al casal d'avis, que en un momentet se separa part del convent per a ser el casal de la tercera edat, el que avui és el casal municipal. Després teníem l'escola, passa a ser quartel de la Guàrdia Civil. Jo aquesta etapa la vaig conèixer tota. Clar, i arriba a la modernitat, el cine de la parròquia. El cine de la parròquia també. Després se crema, que pareix que s'està a punt de perdre, i ho tornem a reconvertir una altra vegada en Museu de la Ciutat. Que el van inaugurar? En el 2005. Carles Santos i Sol Picó. Sí. A més està el piano a l'entrada. Exacte. És a dir, és un edifici que des de que s'inaugura en 1578, si no m'enganya la memòria, un 15 de juny, en tots aquests 5 segles ha tingut tants usos que han creat que és un edifici que tingui una màgia especial. Jo crec que ara el visitant que entra, fins i tot que no siga de Benicarló, jo crec que ho troba. Diu, aquest edifici, en una població com Benicarló, que no tenim este aparat monumental que pot tindre, per exemple, Peníscola o Morella, el MUCBE és una joieta que tenim així amagada. És una joia, i tant, i tant. Però jo crec que conté històries un poc que la gent
o la gran majoria de gent no coneix tan bé com que sí que els historiadors han fet la seva feina, els investigadors també, però hi ha com una intrahistòria del Mugbe, no? Estan les làpides, A mi m'han contat que hi ha passadissos secrets, Òscar. Sí, hi ha uns passadissos. De fet, el problema del Mugbe és que tampoc hi ha tanta informació. I són coses que es van trobant. I a partir del que se troba, un ha de fer les hipòtesis, les especulacions o fins i tot les històries que a un millor li casen. Un pot ser més rigorós, més escèptic i diu això és un forat en terra, o un pot ser més literari i aventurar que per ahir hi havia un passadís secret que a saber on ens podia portar. I existeix? Sí que existeix. Existeixen dos passadissos al Mugbe actualment que jo conega. Un és el detrás de l'altar, els dos estan a la capella. Un està en la part de l'altar i l'altre està en una de les capelles laterals que donen al camí Sant Francesc. Un és un passadís i l'altre sí que és un passadís soterrani. Si vols comencem pel de l'altar, que és un passadís, diguem, a altura, a nivell d'enterra. Este passadís hem de pensar que és com un forat que hi ha detrás de la paret, és a dir, l'altar és la part final de l'església on els monjos feien missa, el que oficiava la missa, ho tenia a la seva esquena, que damunt hi ha les pintures. Aleshores, este passadís, este forat en la paret, molt xicotet, hem de pensar que una persona adulta s'hauria d'ajupir per passar, estretet, però passa, durant segles va estar ocult, i se va trobar en les últimes remodelacions. Després de l'incendi, l'escoles taller i l'actuació de la conselleria, se va detectar que hi havia un forat i estava tapat amb una peça de guix, com una peça de guix, estava enllustrat, pintat per damunt, és a dir, que era un passadís secret totalment. Realment. A partir d'ahí diuen, i què fa este passadís? Quina és la funció? Comentàvem abans que una part s'havia segregat per ser el casal de la tercera edat, la casa dels savis, que era un edifici que pertanyia, diguem, al convent, al recinte conventual. Al fer l'edifici se va tallar la sortida del que seria el passadís. Què hi havia abans? Segurament devia haure camp dels horts del convent. Llavors el que aventuràvem és que era un mecanisme de defensa, un mecanisme de fugida. Com un amagatall per escapar, en cas d'urgència, en cas de necessitat. Sí, una sortida secreta, per dir-ho d'alguna manera. Hem de pensar que quan el convent se fa, perquè ens hem de posar molt en el context històric, que també és molt important per entendre la història del convent de Sant Francesc. Quan se construís, el convent està fora del poble, fora de les muralles, que Benicarló estava emmurallat. I encara que entremig de la muralla, que és el camí de la Volta, els carrers de la Volta i el Mugbe actual, hi haurien hortes, hi haurien els primers ravals, se pensava que això estava fora, estava desprotegit. I és una època de pirates que passen per la Mediterrània, desembarquen, fan la seva ràtzia, agafen el que poden i se'n tornen una altra vegada cap al nord d'Àfrica. Aleshores, el que pensem és que allò devia ser com una espècie de ressort, de sortida, per a si hi havia un atac pirata i ells es trobaven dins, tingueren una segona fugida exterior que no coneguera l'atacant. L'atacant puja des de la mar, els pirates pugen des del port, se troben i els altres, si han de sortir per la porta, els veuen. Però si tenen la sortida secreta per mig del camp... I també aprofitar per emportar-se les coses més o menys de valor que pogueren llaure. No en tenien cap, perquè eren franciscans i eren un vot de pobresa, no? Sí, eren vots de pobresa, de castedat, d'honestat, eren les persones dins de totes les congregacions monacals i conventuals les més humils. Les més austeres. Sí, austeres és la paraula. En tots els aspectes de la vida. De fet, no menjaven carn, ni peix, ni ous. I després sí que això se va dulcificant segons passa el temps, però els primers eren molt estrictes. Eren molt ecologistes, d'alguna manera. I sostenibles. I ho podem lligar fins a la dieta mediterrània. I vegans. O sigui, eren supermoderns. I morien de vells, I eren supermoderns. Eren molt actuals. Al final tot torna. Al final tot torna. I aleshores, tenim que els ataquen i ells s'han de fugir per una sortida, un amagatall, trencaven la capa de guix i se suposa que a l'altra banda també hi hauria una altra capeta de guix, trencaven les dos i fugien, cap més gori, que se diu així a Benicarló. Clar, però l'altra banda s'ha descobert? On va?
S'ha investigat on va el perquè passadís? clar, és que el tanque de seguida. Ah, val. És a dir, són 2 o 3 metres de fons. De seguida somes el cap i ja veus que està la paret de lo que deu ser el casal que ho tapa. Val. No devia ser molt més, molt llarg, perquè una, no baixa sota terra, està a nivell de superfície, i dos, ja això era camp, ja era el camp. Imaginem que el devien tindre una tanqueta dins dels horts i això estava com amagat, i devia ser una cosa que només els monjos en el seu moment no devien saber que això existia. I ara s'ha quedat com una curiositat. I quan el segon passadís, Òscar? El segon dient que estava en una de les capelles laterals que recauen sobre el camí de Sant Francesc. El segon, jo no l'he vist mai, no he baixat mai, per tant no puc opinar de si és un passadís com a tal o era l'inici d'una cripta, perquè com se sap al convent de Sant Francesc molta gent se soterrava, no només els monjos que estaven al convent, sinó també gent de Benicarló amb uns certs possibles que desitjava que el seu cos reposara en terra sagrada, en el convent. I com era en Benicarló, van haver molta devoció des de l'inici pel convent, hi havia molt bon feeling entre els monjos i la societat benicarlanda. Sí que hi havia moltes famílies que donaven suport, donaven ajuda, donaven almoines, contribuint al manteniment de l'edifici de la comunitat, i al final volien ser també recompensats en què ells descansaren tota l'eternitat a la capella del convent. I això té a veure amb les làpides que es poden veure al terra? Sí, perquè són de les que han rescatat en les remodelacions. N'hi havia prou de gent enterrada, crec que vaig llegir que entre 40 i 50. I de fet han tret molt, ara la remodelació s'ha molt bé totes les làpides, sobretot dels segles XVII i XVIII, que és el moment de més moviment que té el convent. Llavors, una de les explicacions podria ser de que van fer un forat per a enterrar gent, per a buscar a veure si hi tenien, tipus la cripta de Sant Bartomeu, que s'obri la llosa i baix és una forma aixina arrodonida, podria ser millor a imitació d'allò, perquè hi ha un moment en què segurament aquella capella se queda menuda per tota la gent que volia estar allí. I el que sí que després ens han contat, ja lligant amb això, tenim el forat, ahir el deixem, que estava tapat amb una planxa fins a la remodelació. L'última de la capella, esta última que han fet, allò estava tapat amb una planxa. Una planxa de ferro. Una planxa de ferro. Estava entera que ahir em podies mirar més o menys... la vas a aixecar, s'aixecava i baix ja estava el forat. I sí que hi havia gent gran, que ens contaven que això donava a un passadís, i que aquest passadís baixava per baix de tot el camí Sant Francesc i arribava a Sant Bartomeu. I diem, això s'hauria de veure. I diem, ara ja no se veu, perquè quan van urbanitzar el Sant Francesc, el carrer Sant Francesc, de nou se va tallar. I el forat, el forat que hi ha, i que se veu a la capella, res més baixa, ja de seguida tope amb la urbanització del carrer i també se talla, i això deu tindre 2 metres. Però gent gran sí que ho havia conegut, i sí que dia, que tornem abans, jo havia sigut zona de xiquets de la parròquia, de l'escola parroquial, del cine que feien, teatre. Llavors molts xiquets devien jugar, allò devia estar obert i tots a veure què és el que hi havia per allà. I sí que estava obert. I estava obert i a més la boca era prou gran. Xiquets i potser no tan xiquets, perquè jo també me generaria curiositat a veure on va un passadís així. Sí, segurament no devia ser tampoc molt gran, però jo crec que una persona devia cabre. Que els que ens contaven ha sigut gent que ha conegut el camí Sant Francesc abans de la urbanització, que segurament s'haguera, si no destruir, tapar completament i tallar les boques. Un altre dia parlarem de com les transformacions afecten al patrimoni arqueològic i tot això també. Les transformacions que pateix una ciutat o uns terrenys. En el País Valencià i en Benicarló hi ha casos, els pitjors anys pel patrimoni històric no va ser la Guerra Civil, van ser els anys 60 i 70. I la malesa que es va fer el desarrollisme, de perdre edificis, monuments,
hem perdut un munt de coses en estos anys per la dèria de construir. Sense mirar millor que potser començaven a construir o a fer fonaments i trobaven alguna cosa i no li feien cas tampoc, perquè tampoc ho volia, perquè el que interessava de tombar, el que interessava era la construcció i edificar. De fet, pensem, el convent, la Guàrdia Civil se va en el 73, que és quan queda sense ús, se va pensar en tombar-lo. Ja s'havia pensat en altres moments, perquè hi ha una finca molt bonica i és un edifici que està deixat, doncs el tombem i construïm. Imagina't, Clar, i mira l'ús que li van donar, que era un trastero, que l'incendi es produís per una moto. Per una moto. És a dir, és l'ús que tenia en aquell moment la concepció del patrimoni. Per una moto, per una... Una espurna. Per una espurna de sabeu que hi havia motos allí i clar, això va prendre. De fet, l'incendi va ser prou virulent, i hi havia zones, jo me'n recordo abans de la remodelació, que se veia que s'havia cremat la pedra estava cremada. De fet, allí, una visita guiada que vas fer, jo recordo que vas assenyalar el tros de paret que estava així com més negre, més fosc del fum. Sí, és a dir, va fer una malesa que ara no se nota, ara queda molt bé, però en aquell moment era un foc molt considerable que fins i tot podia haver-lo destruït completament. Encara gràcies al que s'ha pogut salvar, que no és poc. I tant. Doncs retornàvem al fil del passadís. Clar, aquí ens hem de preguntar què és el que hi havia abans. És a dir, pensem que aquesta gent que ens ho contava devien ser xiquets als anys 30-40, que és el moments de la Guerra Civil. Algunes fotos se veuen al camí de Sant Francesc com era el barranc, que hi havia els dos pollets a cada banda que s'alçava. Però devia haver ja clavegueram. Llavors la qüestió és si este túnel, este passadís, si no devia ser part del clavegueram per a desaiguar el barranc que baixava per ahí. Això són especulacions, són històries. La qüestió és que sí que hi havia el túnel, que hi ha gent gran conegut que l'ha recorregut i ha sortit a l'altra banda. Si era una claveguera una miqueta més gran, hem de pensar que en les clavegueres d'avui dia un xiquet pot anar, pot avançar, i que això donava també pàbula a la imaginació. I la imaginació era que això era un passadís secret que connectava el convent amb l'església. Amb l'església de Sant Bartomeu. Que clar, sí, ja pensem que potser devia haver un altre passadís per ahir, la cripta de Sant Bartomeu, sempre hi ha aquest misteri de què és el que hi ha baix dels nostres peus. Això dona molt de parlar i d'imaginar, perquè ens podem trobar en una ciutat, en una localitat, amb un munt de túnels subterranis. Pensem, per exemple, en Nova York, la llegenda dels caimans, de tot el que pots trobar, les tortugues ninja estan en el subsol. El subsol sempre ha tingut aquesta màgia de misteri, de què és el que pot llaure. És més underground. I com a Menicano no tenim subsol, perquè així n'ha conegut, perquè clavem una miqueta i ens surt l'aigua de les capes freàtiques, doncs jo crec que per a les nenes infantils donava molt de joc. Pensar que hi havia un túnel que realment existia, però per a què podia servir? Doncs potser era per a que els monjos se protegiren dins de la muralla, com un altre mètode d'escapament, o al contrari, perquè de dins de la muralla pogueren sortir, que també... També. I a partir d'ahí fins i tot ens van contar que hi havia la llegenda que hi havia un segon túnel que anava de Sant Bartomeu al convent de les monges. Que si este és més modern, que és de finals del segle XIX, este convent, doncs aquesta llegenda havia de ser del voltant del segle XX, el que vol dir que és gent que va dir que hi ha un túnel, si hi ha un túnel que connecta Sant Bartomeu al convent, ha d'hi haver un altre que connectava tots els edificis litúrgics de la localitat, estaven connectats per túnels soterranis. I després també hi ha esta màgia dels edificis religiosos, estos secrets que tenen, que si algun edifici ha de tindre això, han de ser les esglésies. Clar, és que dona per a molt. És fascinant, això del secretisme. Jo vull pensar que existien. Jo vull pensar que això existia. Doncs pensarem que existia, perquè queda molt... I que els monjos, i que les monges, i que els pàrrocs ho coneixien. Exacte. El que no sé si podien cabre per ells. Això ja és una altra història. Degueren encongir-se molt per poder passar. I a banda de tot això que m'he estat contant dels passadissos, breument passarem per una de les funcions que va ser la d'acollir colèrics, malalts de còlera, en una etapa on la malaltia va fer
va fer molt de mal, va fer molt de mal. Pandèmies com la que acabem de passar, Sí, sí. multiplicades, però exponencialment. I sobretot també que no hi havia la informació en aquella època. Quan fem el recorregut cronològic per la història del convent, sempre posem l'any 1885, que és l'any del còlera, l'estiu del còlera. Que és un moment en aquí... Això és de títol de llibre, l'estiu del còlera. Este me l'apunto. Home, és que això era la grip espanyola que tant ha donat per al cine i per a les novel·les, però com aquí no tenim este glamour, doncs aquí ens va tocar el còlera. Clar. Perquè la grip espanyola, doncs en la Primera Guerra Mundial, els anys 10... Doncs en 1885 va ser l'estiu del còlera. Nosaltres, quan fem l'explicació, diem, en aquest moment encara és escola, encara els xiquets d'escola de Benicarló van a escola al convent. De fet, vaig un parèntesi, abans de la remodelació, en la capella, hi havia una pintada que es veia dalt del cor que ficava no sé quantos de 1880 no sé quantos. O sigui, un xic que havia fet una pintada fa 120 anys. Després vaig anar a veure quan després de la remodelació i això havia desaparegut. Mira, quina llàstima. A vegades també aquestes coses que són tan nímies, però de pensar que hi havia una persona i un xaval que algun dia del segle XIX va dir vaig a fer una pintada. I això l'ha arribat al segle XXI. Un grafiti. Sí, un grafit. Doncs bé, en un moment l'organització sanitària de les ciutats, Benicarló ja era una ciutat amb el títol, però és una ciutat que tenia 8.000 o 1.000 habitants, era una població important, més en aquesta zona que era molt rural. L'organització que tenien era molt municipalista, és a dir, cada municipi organitzava les seues juntes de sanitat, composada per una sèrie de les forces vives, és a dir, l'alcalde, els majors contribuents, millor els mestres, el metge del poble, el pàrroc, i feien com una junta i decidien més o menys la manera que segons la malaltia la població podia protegir-se a si mateixa. De pensar que ja no hi ha muralles per a tancar físicament la ciutat, que fer les muralles, una de les explicacions que tenien era aquesta, de tancar-se a la ciutat per a protegir-se de l'exterior, no només exèrcits, sinó també poden ser malalties, que són al final invasions bacteriològiques o altre tipus d'invasions. Aleshores, en Benicarló, al llarg del segle XIX ha estat el segle de les pandèmies. Van haure 4, 5 o 6, de la febre groga, el sarampió, i de fet el còlera va atacar més d'una vegada. Hi ha dues grans epidèmies de còlera, que és la de l'any 53-54 i la del 84-85. Era una malaltia que ja era comuna, però no afectava tant, sempre afectava a 2, 3, 10 persones, però hi havia pics d'epidèmics que afectava tota la població. I també el còlera, per entendre la malaltia, el còlera és una superdiarrea, per entendre-nos. És que la persona en un dia se deshidrata per tota la diarrea que té i moren de xocs hipovolèmics. És a dir, perden tota la hidratació, perden hidratació molt ràpidament i moren. Per exemple, per fer-nos una idea, en les dues principals epidèmies del còlera de Benicarló del 54 i la del 85 van morir en un estiu, en el temps d'un estiu, unes 200 persones pel còlera. A Benicarló. 200 persones. Més o menys, 170, 214, 200. Eren moltes, si atenem la població que havia en aquell moment. De fet, la del 85, el 50% de la gent que va morir a Benicarló aquest any va ser del còlera. És a dir, que creava un moment de crisi veritable, de crisi social, de crisi econòmica, i a més eren molt seguides, és a dir, que eren coses que esclataven i després tornaven a relaxar-se. I el que va decidir la Junta era de preparar, sobretot, l'ermita de Sant Gregori, un altre edifici important de Benicarló. Este sí que era l'hospital El Llatxaret, que és com se coneixia, que era on portaven a la gent, no tant a curar-se, perquè la curar-se era una mica la providència, la sort que tingués cadascú, sinó a la gent que venia de fora s'estiguera en quarantena i estiguera allà. El que passa és que molts que venien de fora estaven contagiats. Llavors al final se mesclava la quarantena amb l'hospital de campanya. I en el convent el que se va fer era com un primer ambulatori, per dir-ho d'alguna manera. A la gent que estava en el poble, que es podia sentir indisposta, doncs la portaven allí per a poder atendre-la. Clar, hem de pensar
que 200 els morts, però els malalts eren milers de persones que de sobte se sentien totes indisposades a la vegada. I allí imagino, Òscar, que tenien un equip mèdic, infermers... Doncs aquí és... O ells anaven... Doncs aquí és on, parlant de misteris, aquí és on està un dels misteris. Nosaltres me contàvem la de 1885, perquè sí que tenim informació de que exactament el convent havia funcionat. Però no hi ha documentació oficial. És a dir, i en un moment com el 1885 en què la màquina administrativa municipal funciona, i funciona molt engranada, i hi ha actes de plenos, hi ha resolucions municipals, hi ha molta documentació generada per l'Ajuntament, no n'hi ha cap. En referència a... No s'anomena, no apareix, o no s'ha trobat, estranya que no s'hagi trobat. Per tant, no se sap. Per tant, no se sap documentalment a través dels actes del pleno, o potser perquè ho donaven per fet ja, perquè tampoc de Sant Gregori sí que comenten que ho disposen, que s'envia la gent allí, però no diuen què és el que van aportar. No hi ha cap registre. No hi ha cap registre. Totes moltes coses també se donaven per fet. I el que devien llaurar ahir segurament devia ser, ens hem de pensar en un hospital de campanya com els que trobem avui en dia al Tercer Món, o sigui, llits tirats, quasi lliteres, i la gent que estigui allí a veure els passeigs, i potser algun religiós, alguna religiosa, millor dit, perquè tindrà que el casal estava al costat, el casal de l'avi, es tocava pràcticament paret a paret, i allò estava carrer de monges. Imagino que segurament devien estar elles les cures i el metge del poble fent la visita. De fet, el metge pujava, Sant Gregori baixava. Per tant, hi havia una comunitat de mèdics que tenien cura de la gent. Imagino que eren metges de fora de Benicarló, no? O eren d'aquí de Benicarló? Sí, eren de Benicarló. Eren de Benicarló, del mateix Benicarló? Sí, eren gent havien estudiat la carrera i se quedaven aquí al poble. Havien tornat. Hem de pensar que en aquest moment Benicarló està en l'eclosió del comerç del vi. El port s'està fent, hi ha moltes famílies benestants, hi ha famílies de terratinents. Llavors, aquestes famílies, alguns fills se'n van a la capital a estudiar i tornen. En la carrera feta... És el moment en què les professions liberals tenen molt d'auge, advocats, terratinents, comerciants, és el Benicarló també dels cònsols internacionals. El que no hi havia era seguretat social. No hi havia l'ambulatori com avui en dia, si un anava al metge i s'havia de mudar per anar al metge. Perquè era un acte important. I de fet una de les coses que es feia... I el respecte que se li tenia al metge com a una institució del poble. I se tractava de vostè i t'havies de descobrir al seu pas. Era una institució. Més que el mestre, fins i tot més que els mestres. Perquè si no, com sempre he dit, més fan que un mestre d'escola, dels metges no s'ha dit mai. Els metges no, però dels mestres pobres sí. I bé, doncs llavors va passar l'epidèmia esta colèrica, la de 1885, i va ser este moment, este estiu pràcticament, i ja va tornar una altra vegada el col·legi a funcionar al curs següent. I és aquesta història que a mi el que fa una mica de pena quan parlem de la història de Benicarló són dues coses. D'una banda, que l'arxiu se va perdre en la guerra carlista, de manera que abans de 1838, 39, 41 no n'hi ha res, n'hi ha molt poqueta cosa, que és una llàstima, perquè fins en compte Benicarló documentalment té 200 anys. I l'altra banda és que el que no tenim són històries personals, no tenim diaris de gent. Que pensem si l'hagueren dit, doncs tota la gent que va viure en 1800 i 1900 s'hagueren fet diaris, tenim la història de les persones, tenim la història dels documents i les institucions. Però això és tan interessant, portar un diari, tenir un diari. I ens ha costat fins a arribar al segle XXI tindre la memòria oral de les persones. Clar, que és una travessant important de la transmissió de pares a fills, entre veïnat, de les històries que d'alguna manera se van transmetint de generació en generació. I en el cas del còlera es tindria molt de valor i molt d'interès tindre la memòria oral de les persones que ho van patir, que ho van conèixer. I no només quedar-nos en les actes dels plenes municipals, que són molt asèptics i molt serios, massa seriosos. Sí, que no entren ahí en matèria. Clar. Òscar, i per a finalitzar, jo crec que m'has contat abans que hi ha una llegenda, que n'hi ha dos, però ens quedarem en una. Sí. Relativa al convent.
clar, el convent no deixa de ser un convent de religiosos, i els convents religiosos, miracles, hi ha miracles. I, de fet, al llarg de la història conventual, és a dir, des de finals del segle XVI fins a principis del segle XIX, que és quan estan els monjos a Benicarló, sí que van sorgint llegendes de caire religiós que creen una mica este misticisme que sempre cau en favor del convent i de Sant Francesc. És a dir, no, podem parlar de miracles, podem parlar de rondalles, però parlem de propaganda. Això és propaganda pura. És màrqueting, és el màrqueting de l'època. I tindre un sant que cura, doncs sempre atrau a la gent. Home, i tant. I en aquest cas, doncs, bueno, hi ha la història d'un tal Jeroni Foix. Com dèiem abans, al voltant del convent se creen comunitats seglars, comunitats de gent del poble, que no són religiosos, però que contribueixen al convent, que formen com una comunitat paraconventual. I Jeroni Foix era aquesta gent que era tan beata, però era un moliner. Era un moliner de Benicarló que se'n va anar un dia carregat amb el carro, amb el blat, al molí de Ulldecona. Llavors, quan torna, ja de nit, el carro entrebanca i tota la farina que havia molt se li desparrama per terra. Ja diu, i ara què faré? Perquè clar, quan te cau una mica de farina i és tot un drama per llevar-la, un carro ple de farina, arrepegar tot allò, i diu, qui em podria ajudar? A veure, se fa de nit, és temporada de bandolers, d'assaltar camins, i aquí preocupat, Jeroni Foix preocupat, apareix una persona misteriosa que s'ofereix a ajudar-li. Ara, Jeroni Foix, també hi ha que dir-lo, se fia molt completament. És a dir, estàs enmig de la nit, t'apareix una persona que no coneixes, I a tu ja te va bé, perquè acabes de volcar un munt de quilos de farina i dius, total. I de fet, ell no li pregunta... De perduts al riu, se diria en valencià. De perduts al riu. De l'hosto de River. De l'hosto de River. Exacte. I este bon home no se li va ocórrer preguntar a l'altre, al misteriós, què és el que volia fins que havia acabat la faena. Primer fes la faena i quan fes la faena ja farem tractes. I aquell li diu, no, jo el que vull és la teua ànima, que és el típic de les trobades misterioses. Clar, i aquell diu, però tu qui eres? Qui puc ser? Si te demano això i aparec de nit en un encreuament de camins. Clar, ja més clar, impossible. Aleshores, Jeroni Foix, tot preocupat, s'agafa un cordellet que tenia beneït per la comunitat de Sant Francesc. Jeroni no tenia Netflix. No veia les sèries nòrdiques. Jo tampoc les veig. Ah, no? Jo les conec però encara no l'he vist cap. Jo quan fa molta calor me les poso, perquè així me refresca veure la neu. Dime. Sí, no, que ell estava amb el cordellet. Bueno, feia més fred en aquella època, devien anar de llarg. Devien anar de llarg, segur. I s'agafa el cordellet i diu, per este cordellet no me podràs fer res. I el dimoni diu, ai, este francisquet de Benicarló que sempre m'espanta la clientela. Llavors Jeroni Foix va poder fugir, però amb la farina carregada, tot n'hi ha que dir-lo. Aquí va treballar per res, l'enganyar el dimoni. I bueno, quan va arribar va contar-lo tot, se va fer una festa i gràcies a Sant Francesc, i que miraculós en Sant Francesc. I de fet se conta que fins al final dels seus dies Jeroni Foix portava cada any al convent dos tonells de vi en agraïment pel favor que l'havia fet. Que bo. Però no va pagar el dimoni. No li va pagar el dimoni. Que bo. I aquesta és una de les llegendes que tenia el convent. I l'altra és com molt esotèrica, no? L'altra és molt esotèrica. Molt esotèrica. És d'una luminària. Ara diríem aliens. Ah, sí? Ara diríem que són aliens, però en aquella època el concepte d'alien tampoc existia, són llums celestials. Molt bé. I era un franciscà que estava allí sense sorolls, baixa al convent, veu llums i que sona una cançó de difunts, que algú canta. Qui canta? No ho sabrem, simplement algú cantava. I això va ser tot un miracle, ho va contar, no van trobar ningú que cantava, ningú n'hi havia allí cantant i aquí va predicar que era un miracle. En este cas, esta última, que sí que està datada, és poc després de la inauguració. Ah, sí? Poc després de la inauguració del convent. Encara en els 1580, 1682, si no recordo mal, feia 10 o 15 anys com a molt que s'havia inaugurat el convent, de manera que era una estratègia de màrqueting. De màrqueting, totalment. Per atraure gent i per a... Perquè hem pensat que els franciscans no eren autosostenibles. Eren sostenibles però no eren autosuficients.
i depenien molt de l'ajuda del poble. I llavors, clar, si tens en Tenia casa que generar algú algun que fa tipus de miracles, publicitat doncs per a rebre... atraus la gent, i atraus la gent que té possibles, que sempre són... Eren austers Sí. i per això ens cauen molt bé, i a més eren llestos, Sí, sí, sí. no? Perquè sí. van saber fins a la desamortització. Ara se diria adaptats al mitjà. Adaptats al mitjà, molt bé. Doncs... I bé, són algunes de les coses que té el convent. Òscar, jo espero que la gent que puga veure este vídeo li agrada tant com m'ha agradat a mi la conversa que hem tingut aquesta tarda, perquè l'he trobat molt interessant. Sí, bueno, jo animo que vagin a les visites que fan al convent. Exacte. Perquè la gent que està allí ne sap moltíssimes més, i sobretot que s'aprecia el convent. I després que ja no tornes a mirar mai l'edifici o el que siga, quan t'expliquen la història i les coses que han passat, no el mires mai de la mateixa manera. Ja el mires en els altres ulls. Ja no és una carcassa buida. Exacte, està plena de contingut. Clar, ja t'imagines que per allà ha passat molta gent. Exacte. I que tu el terra que estàs xafant, a mi hi havia un mestre vivint, on hi havia un sergent de la Guàrdia Civil, Clar. on hi havia els milicians de la Guerra Civil. Clar. És a dir, han passat moltes coses pel convent i també és això de nosaltres continuem aquesta història. Exacte. I el continuem com a recinte cultural, que també està bé. Està molt bé. Jo crec que és de lo millor, la millor funció que I és podria el que tu tindre dius, i sempre ara podem sumar el nom de Carles Santos com una alta personalitat que també ja forma part de la història del convent. Del convent. Molt bé. Doncs ens fem una xerrada com esta d'aquí 200 anys en intel·ligència artificial, algú dirà, i allí va tocar Carles Santos? És cert. Doncs un plaer, absolutament. Res, a tu, I espero que aquest primer clip, primer vídeo del Maestrat Misteriós els hagi interessat. I fins al proper, que ja estem pensant a veure on anirem.